aquesta negociació, que per mi és històrica i probablement seria la més rellevant des de la transició, l'hem de situar en aquests termes, vol dir que l'independentisme, és una opinió particular, eh? podem estar disposats a discutir sobre autodeterminació amnistia les condicions, els terminis, eh, com es pacten els actius, eh, quina temporalitat de cosobirania pot haver. Tot això és negociable. Menys que Catalunya és nació i la seva sobirania rau en el poble de Catalunya. I aquesta és la gran discussió de fons. La gran discussió de fons és, vostè està disposat a negociar, deixem-ho així, el Brexit català? Doncs nosaltres sí, però ha de situar-se en aquest marc mental. Qualsevol altre no és acceptable. Qualsevol altre ens situa abans de l'1 d'octubre i això llavors no tindria sentit.